el Mercat de Llo de la ciutat és poder un dels espais més acollidors, de major interès per la ciutat de Girona. És un espai remodelat, és un espai en vida i és el que anomenaríem un mercat de proximitat. S'han fet coses en aquest mandat, però encara queden bastantes coses per fer. Sobretot perquè les activitats complementàries, activitats gastronòmiques, activitats de mercat ecològic, activitats que permetin que la gent que viu del mercat pugui viure cada dia amb més tranquil·litat amb una oferta de preus adequada i assequible. Amb això, les persones del mercat estan en aquesta direcció. El que cal és que l'Ajuntament faciliti. Poder nosaltres no hem de ser tant uns protagonistes, hem de ser els que convoien, els que facin partenariat amb tots els paradistes, amb l'associació, que és una associació oberta, amb ànim, amb ganes, i puguem fer del Mercat de Llo un dels elements comercials, però també turístics de la ciutat. La nostra ciutat és plural, la nostra ciutat té una gran oferta. Cal que la posem al davant de tot, cal que treballem plegats, cal que ho fem coordinadament. El futur del mercat serà un gran futur.